Soc Sandra Montserrat, vinc del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Lacan. He vingut a la Universitat de València, al Departament de Filologia Catalana d'aquesta universitat, eh, al Seminari d'Investigació per a parlar sobre un tema que a mi m'apassiona i que és la teoria de la inferència invitada. Sempre amb exemples, en aquest cas, del català, del català antic, que és la investigació central del departament en, en la Universitat d'Alacant. És a dir, d'alguna manera venim a, venim a la Universitat de València a mostrar què fem en llengua al Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant. En aquesta xerrada, que aproximadament dura una hora, el que intentaré és mostrar com d'efectiva, explicativa i predictiva és la teoria de la inferència invitada de Trogot 2002. És una teoria que ens serveix molt bé per a descriure com són els actes comunicatius del dia a dia, però sobretot per explicar que amb un concepte com la inferència eh, es pot explicar i predir com una paraula canvia al llarg del temps. I com ho farem això? Doncs intentarem que l'alumnat que vinga, que pot ser alumnes de doctorat, de màster, fins i tot professorat, doncs s'endinça dins de la llengua antiga i persegueixca, segueixca, examine una construcció com va creixent i evolucionant al llarg del temps fins a convertir-se en l'estructura que existeix actualment amb els sentits que existeixen actualment. El que no saben les persones que vinen al seminari és que els explicarem o almenys intentarem explicar que aquest canvi semàntic és màgic. I és màgic perquè és una negociació entre l'emissor i el receptor en què el missatge no és realment el missatge que es veu escrit, sinó que per davall hi ha uns sentits que es van enganxant a les paraules i al final aconseguim arribar al sentit actual. Però tot això és un viatge meravellós que esperem que us agradi moltíssim.